T'agradaria visitar un lloc on pots anar a esquiar a l'hivern o anar a la platja a l'estiu? Catalunya és el lloc ideal. Als Pirineus hi ha moltes estacions d'esquí i a Costa Brava l'aigua cristal·lina és ideal per bussejar. Aquest és el mapa de les províncies catalanes. Capdecreus és un lloc molt bonic on pots veure el mar i el paisatge. Barcelona és la capital de Catalunya i la segona ciutat més gran d'Espanya. Sitges és un poble pesquer amb platges molt boniques i amb una fascinant catedral. Camí de Ronda és un bonic camí proper a la costa. Recorre de nord a sud Catalunya. Ametlla de Mar és un lloc molt bonic on pots veure boniques platges i diferents tipus de roques. Costa Brava és una àrea on pots trobar les millors platges de Catalunya. Cerdanya és una regió a prop dels Pirineus catalans. Els Pirineus és un conjunt de muntanyes molt altes al nord de Catalunya. Núria és una muntanya a Girona. Hi ha una estació d'esquí. Montserrat és un conjunt de muntanyes inusuals. Hi ha una basílica on pot veure la Moreneta, la verge patrona de Catalunya. Girona és una regió del nord de Catalunya. Olot és la capital de la Garrotxa. Allà n'hi ha un munt de volcans. Besalú és un poble pictoresc amb ruïnes medievals. Miravet és un poble a la Ribera de l'Ebre. El poble està envoltat d'aigua. Tarragona és una ciutat amb antics monuments romans. Sardana és un ball tradicional català. Castellers és una celebració típica on la gent fa castells humans. Correfocs és una festa típica catalana on la gent es disfressa de diable i utilitzen estàtues que semblen dracs. Cagatió és una celebració nadalenca. Els nens colpegen un tronc amb uns pals. Després d'això, el tronc deixa regals i llaminadures als nens. Els gegants és una celebració típica on la gent utilitza estàtues molt altes que semblen persones i personatges fantasiosos. Si vens a Catalunya, pa amb tomàquet és una obligació. Agafa una llesca de pa, suca-la amb tomàquet i afegeix una mica de sal i oli d'oliva. Tortilla de patata és un menjar molt popular. Ingredients: ous, patates i cebes. La calçotada és un menjar que no es fa molt sovint. Consisteix a fer calçots a la brasa i te'ls menges amb una salsa especial anomenada romesco. Escalivada és un plat típic fet amb albergínies, pebrots vermells i ceba. Alioli és una salsa sabrosa, similar a la maionesa, però amb una mica d'all. Crema catalana és un postre tradicional, similar a la francesa crème brûlée. Està feta d'ous, sucre, llimona i canella. Aquesta és la Sagrada Família. Va ser dissenyada per Antoni Gaudí, un arquitecte modernista molt important a Barcelona, que va dissenyar altres bonics edificis que veurem a les següents fotos. Gaudí va començar a construir la Sagrada Família al 1882 i encara no està acabada. La Casa Milà, més coneguda com la Pedrera o l'excavació de pedra, és un edifici modernista de Barcelona, dissenyada per l'arquitecte Antoni Gaudí i es va construir entre els anys 1906 i 1912 per la família Milà Segimon. La Casa Batlló és un edifici reformat localitzat al centre de Barcelona i és una de les obres mestres d'Antoni Gaudí. És una remodelació d'una altra casa, ja construïda anteriorment, i es va remodelar al 1904 per Gaudí i ha sigut reformada més vegades des de llavors. La Casa Matller és un edifici modernista situat al Passeig de Gràcia. Va ser dissenyat per l'arquitecte Josep Puig i Cadafalls entre els anys 1898 i 1900. Les decoracions van ser realitzades per Eusebi Arnau i Alfons Jujol.
La catedral de Santa Creu, Santa Eulàlia, és l'actual catedral gòtica de Barcelona. Va ser construïda en els segles VIII i XV. Està situada sobre l'antiga catedral romànica. La plaça de Sant Felip Neri és una petita plaça del barri gòtic, al districte de Ciutat Vella. La plaça pren el nom de l'església que la presideix. Va ser bombardejada per Francisco Franco al gener de 1938 durant la Guerra Civil Espanyola, deixant a 42 persones sense vida. Encara es poden veure a les parets de l'església de Sant Felip Neri les marques fetes per les bombes. La plaça Catalunya és la plaça més important de Barcelona. És el punt on es connecten les diferents àrees de la ciutat, com ara el barri gòtic, l'Eixample i els altres carrers importants com la Rambla, el Passeig de Gràcia, la Rambla Catalunya, la Ronda d'Universitat, el carrer de Sant Pere i el carrer Pelai. L'església de la Mare de Déu de Betlem és una església parroquial barroca catòlica situada a la cruïlla de la Rambla i del carrer del Carmen, a Barcelona. Va pertànyer a l'arxiprestatge de la Rambla Poble Sec. La plaça del Rei es troba al barri gòtic de Barcelona i al districte de Ciutat Vella. Es tracta d'una plaça monumental, la major part del qual forma part del complex del Palau Reial, amb la residència i la seu del govern dels comtes de Barcelona i dels reis d'Aragó. La plaça del Sant Jaume és el centre administratiu de Barcelona, signat per la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona. Mosaic anomenat Pla de l'Os, que simbolitza l'entrada per mar a la ciutat. Està situat a la Rambla de Barcelona. Les peces es van fer en blau, groc, blanc, encarnat i negre. La Font de Canaletes és un dels llocs més significatius de Barcelona, situada a la part alta de la Rambla. La font data del segle XIX. La llegenda diu que qui begui de la seva aigua tornarà a Barcelona. Això és perquè, per superstició, visitants que els agrada la ciutat beure de l'aigua si esperen tornar. Els fans es reuneixen en ella per celebrar els èxits del Futbol Club Barcelona. El Parc Güell és un gran jardí amb elements arquitectònics situats a la part alta de Barcelona, que mira al mar, no gaire lluny del Tibidabo. Va ser dissenyat per l'arquitecte Antoni Gaudí, màxim exponent del modernisme català, construït entre els anys 1900 i 1914. Sant Joan d'Espí. Sant Joan d'Espí és una bonica ciutat al costat de Barcelona. 33.502 persones viuen allà. Hi ha molts edificis modernistes i zones verdes. Torre dels Sous. Està dissenyada per Josep Maria Ujol. En la part de dalt hi ha uns sous, en el que estan formats per marbre, trencadís. La casa de Vila Elena va ser construïda entre els anys 1910 i 1911. Va ser construïda per Ignasi Mas i Morell. Està feta amb estil modernista. Mercè Rodoreda és una de les dues biblioteques de Sant Joan d'Espí. Té al voltant de 8 milions de documents com ara DVDs, llibres, revistes i més. L'Ajuntament de Sant Joan d'Espí és un dels edificis més importants del poble. El Centre d'Informació de Sant Joan d'Espí és allà. Can Negre. Va ser dissenyada per Josep Maria Jujol. La façana principal és un dels elements principals. Té línies ondulades a l'estil barroc. Casa Jujol. Està dissenyada per Josep Maria Jujol en 1932. En la façana estan decorades en color blau per la representació de la natura. El Parc de Torreblanca és un parc de l'àrea metropolitana de Barcelona. Està situada a Sant Just Desvern, però també agafa part de Sant Feliu de Llobregat i Sant Joan d'Espí. Està inclosa a l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Consta de 9 camps, un camp d'entrenament de porteria i un centre esportiu. Fontsanta està envoltada de 3 petites ciutats, Sant Joan d'Espí i TV3. Dintre d'aquest parc trobem parcs petits. És un conjunt d'edificis dissenyats per Josep Maria Jujol amb les mateixes característiques. Avui dia tots aquests edificis tenen piscina.
Estació de tren. Està situada al costat de la Torre dels Ous. Hi ha dues línies, R1 i R4. Uneix Barcelona i Sant Vicenç de Calders i molts altres pobles importants de Catalunya. Aquest és el nostre institut, anomenat Francesc Ferrer i Guàrdia. La nostra història remunta a 30 anys o més. Aquí pots estudiar escola secundària i estudis no obligatoris, com batxillerat, estudis per la universitat o cicles formatius.